Creus que un canal públic és més important que transmetisca una vinguda del Papa o una competició de Fórmula 1 que una competició de pilota valenciana? Lo del Papa va ser una qüestió, no sé com dir-ho, no? Què haver fet jo? Pues jo considero que la visita del Papa és una visita d'un cap d'estat i que per tant li corresponia la cobertura informativa a Televisió Espanyola. Què va passar? Pues va passar que con la televisió valenciana s'ha regit des de paràmetres polítics no professionals. El senyor Camps volia dominar el comandament a distància i volia manar del tema. I com a Madrid hi havia un govern que no era del tres en ratlla, que diria el senyor Torró, no era un govern amic, pues ells volien tindre la possibilitat de manar de quan a Zapatero les broncaven, quan van anar a la visita privada i tal. I això per mi va ser una equivocació grandíssima, enorme, que la televisió valenciana s'haguera pogut gastar 4 gallets, 4 duros, fent simplement una personalització i cedint-li la senyal institucional a la televisió espanyola, que per això es tractava de la visita d'un cap d'estat. Clar, ara estem pagant i ara estem remugant i ara estem pensant i ara estem remenejant de per què un ens públic com este es va haver de gastar 14 milions d'euros en el que era tema televisiu i en altres temes que eren un tants televisius, però que han hagut d'eixir i eixiran de les butxaques dels valencians. Respecte als esports, entre cometes, minoritaris, pues mira, jo vaig ser cap d'esports en una època en la que es va posar en marxa un segon canal i hi havia un director general, o un director, en este cas de la tele, que per H o per B va confiar en mi, sabent que jo políticament tenia unes idees que no confrontaven massa, però bueno, ell va valorar més altres aspectes com el professional i tenia molt clar que aquest segon canal naixia en vocació de traure aquelles coses que no trauen els canals generalistes, no? I li donarem molta importància a la pilota valenciana i als esports que per a un primer canal que normalment es mou per paràmetres d'audiència no tenien cabuda i per això els esports com el bàsquet, l'handbol, l'atletisme, els esports més populars, la pilota valenciana i les seves modalitats, tot això es va derivar cap al segon canal. I ara què passa? Ara estem en un altre règim, ara volen reinventar-ho tot. No sé com quedarà, jo ja no soc de la plantilla, no sé què volen fer realment en el futur, ja ho veurem. Perquè, sàpigues tu, la direcció de Ràdio Televisió Valenciana, quin criteri ha agafat per a fer aquest tema? Home, jo t'ho explicaria molt fàcilment, no? En l'any 95, l'últim govern de l'ERMA, que va ser el president que va posar en marxa la tele, la plantilla de Ràdio Televisió Valenciana no arribava a 1.000 persones, eren 900 i pico, i allò era una plantilla sostenible. Què ha passat? Pues que sense cap política de recursos humans, el partit que porta ja 18 anys en el poder i que vull recordar que és el Partit Popular, no és cap altre partit, i a més en còmodes majories absolutes, no poden dir que ningú l'ha entrebancat, s'ha dedicat a fer un creixement desmesurat de la plantilla, col·locant gent afit, militantes, patisantes, primos, sobrinos, hermanos. I què passa? Ara passa que n'hi ha una plantilla de 2.000 persones i que això no és sostenible. Què ha passat a partir d'ahí? Fàcilment. No anaven a tirar a los primos, sobrinos, patisantes i militantes, han inventat un subterfugi per a fer fora els més veterans. Els que vàrem entrar en el 89 en una oposició que estava regida per els principis d'igualtat, mèrit i capacitat, que són principis administratius que ara pareix que estiguen en desús, i això és el que ha passat. Ho han pagat els primers. Per què? Perquè els primers, ni al Partit Popular, ni al Partit Socialista, ni a ningú li devien res. Per tant, com res li devien, no podien demanar-nos coses que no estaven disposats a fer. Perquè a banda dels casos que hem comentat abans, del teu, del Txelo, el de Clara Castelló, n'hi ha un cas de 3 companyes teues que van denunciar al senyor Sant, alt directiu de Ràdio Televisió Valenciana, que va a missa tots els diumenges. Hauria d'anar tots els dies per a purgar els pecats. Continua. Bueno, segons tinc entès, el van denunciar per assetjament sexual. I justament aquestes 3 xiques han sigut despedides. Quina sort, no? Bueno, jo... A veure, n'hi ha gent molt vàlida que es queda, no vull que generalitzar, no? A vegades me diuen, no, és que tots els que es queden no són del PP. Jo no dic que tots els que es queden són del PP, jo dic que els que estem fora
la majoria és perquè no són del PP. I un cas flagrant que parla de que no hi ha hagut criteris objectius és ells, és a dir, perquè, curiosament, les 3 persones que denuncien un assetjament sexual i que està en mans dels jutjats de Paterna, que ara està en fase d'instrucció, se'n van al carrer, i em pareix, jo ja fa anys i temps que no crec en les coincidències. Diré un cas més curiós, i parle en primera persona per mi, i per Txelo Miralles també. En les últimes eleccions sindicals, quan ja es parlava de l'ERO, molta gent es va mobilitzar per a que no guanyaren els sindicats verticals, és de la empresa, no? I van demanar el vot per a sindicats de classes de tota la vida, no? Comissions, la UGT, la CGT. Txelo Miralles i jo, per exemple, formaren part de la llista de la Intersindical Valenciana. Jo anava en el número 22 i ella en el 23 tancant la llista. Bueno, en aquella llista va resultar guanyadora Comissions Obreres per pocs vots, Intersindical Valenciana va treure els mateixos delegats, crec que eren 6 o 7, i ara s'han quedat de la Intersindical 6 o 7 que estan protegits perquè són del comitè d'empresa, però des del que fa 7 fins al 23 hem anat tots al camp. Tots, no se n'ha quedat ningú. Si creus en les coincidències, serà una coincidència, però com ja el dic que jo no crec en les coincidències, crec que en això també hi ha hagut persecució sindical, que és un dret fonamental que està protegit per la Constitució i que jo en el seu moment aniré a defensar-lo a un matí. I ara una cosa que potser me la tindria que respondre la persona en particular, però ja que tu crec que veig que tens molt bona relació amb Txelo Miralles, el que tinc entès, Txelo Miralles va estar en la negociació de Castell i li van assegurar un lloc en l'Administració General de Radio No, jo t'ho explicaré el que ha passat. A dir, primer, amistat de Txelo Miralles. L'altre dia feia memòria de que quan anàrem a les oposicions l'any 89, estic parlant del mes, pràcticament a l'inici de l'estiu del 89, anàvem en un cotxe, la gent de la Safor, venia, crec que Ximo Rovira venia nosaltres també, i practicàvem en el cotxe valencià i què ens podien preguntar, o sigui que és una amistat que ve de lluny, no és d'ara. El que ha passat amb ella és que el nou Consell d'Administració de Radio i Televisió Valenciana, ella és consellera per part del Partit Socialista, l'ha nomenat a ella consellera, i s'ha donat un cas curiós també. Ella i Manolo Jardí és un altre periodista, Manolo Jardí serà membre futur del Consell d'Administració per Esquerra Unida, doncs els dos han anat al carrer. O sigui, el tiren al carrer i resulta que demà, la setmana que ve, quan es constituïsca el nou Consell, tu t'assentaràs i tu demanaràs comptes a la nova directora general. O sigui, una cosa que no... O sigui, que no es cuiden ni les formes, no tenen igual. Com no paguen ells, que jo sí que els ho faria pagar a ells subsidiàriament. No, responsable civil subsidiari usted de su mala gestió. Així resulta que ho paguen els treballadors i esto, bueno, pues si no estic jo, si els xuís que ara es presentaran de les demandes individuals es resolen de 6 o 3 anys i no estem, el que vinga darrere que pagui la llum. No. Vostès tenien que ser responsables civils subsidiaris i respondre en el seu patrimoni de totes les animalades que han comès. Bueno, i Miquel Àngel, ja per finalitzar, bueno, el que està contant-vos Miquel Àngel a mi em sorprèn a mitges, perquè són coses que creia que era de Xina, però Miquel Àngel m'està confirmant. Però Miquel Àngel, tu creus que Canal 9, Televisió Valenciana, podrà ser a una volta el que va ser en un principi? Jo crec que ho diran les circumstàncies i crec que està en mans del poble. El poble té la millor arma que li dona la democràcia, que és el vot. I jo des d'ací li demane al poble que no es torni a enganyar de 2 anys. Que fa falta que les portes i les finestres de la Generalitat s'obriguen, que s'espolsen les catifes, que entre aire fresc i que estos senyors que porten 18 anys facin una travessia del desert i tornen quan es toqui, perquè jo crec que la democràcia necessita d'eixa rellevància, d'eixa relleu, i ho dic de bona veritat, que voten el que siga, però que estos senyors que estan ara que se'n vagin i que vagin meditant què és el que han fet per a que la gent es faci fora. En unes Corts Valencianes on s'assenten fins a 11 imputats que podrien ser el tercer grup en les Corts Valencianes, dis-me tu a mi si és o no és. Jo crec, Miquel Àngel, que el que fa falta és un contenedor per a deixar tota la brutera que n'hi ha dins. En un contenedor no tindria prou. Jo tinc molt bons amics que són del PP i els seus amics em diuen a mi que ells també s'avergonyeixen de veure com s'han manejat determinades coses. Per això dic que la gent que diu estan retallant els servicis,
les cues dels hospitals, els nostres fills que estan en barracons. A l'hora de votar, que pensen, aquí no tenen que votar. Jo no dic que aquí tenen que votar, dic que aquí no tenen que votar. Bé, Trabart, programa número 5. Nosaltres també estem amb Miguel Àngel. Sanitat pública, educació pública i televisió valenciana pública. Per cert, Miguel Àngel, una pregunta que, com t'he dit abans, jo recorde el partit Castelló-Real Madrid de l'any 89, correcte, no? I sempre he pensat, Miguel Àngel Picornell, dia una frase, i jo sempre dic, què collons vol dir aquesta frase? El baló fa un sí. Què vol dir? Què vol dir? Pues mira, és molt simple. L'any 89 no n'hi havia referent de retransmissions en valencià. L'únic referent més pròxim el teníem a la TV3 i teníem un cap de política lingüística que ja no n'hi ha en la tele, en aquella època n'hi havia, i en ell fem pues, allò d'escoltar els partits que feien en català, intentar transmetre-los al valencià, i quan veiem alguna cosa que era molt forta, que xocava, diem, això com es podrà dir? Pues hi havia una frase que deia el meu amic Eduard Boet, que parlava de que globus que s'enlaira. Clar, dèiem, un globus que s'enlaira, si diguem això la gent no sabrà què és. Com ho podrien dir? Pues digues que el baló ha pujat recte com un ciri. I a partir d'ahir va eixir el baló ha fet un ciri com a un sinònim d'un globus que s'enlaira. Així de simple i així de fàcil. Xiquets, avui en Miguel Àngel hem après moltíssim. I sobretot els amants del futbol, el baló fa un ciri, ja sabem el que és. Miguel Àngel, moltíssimes gràcies. Un plaer.